Aquí a l'escola fem cicles formatius de grau superior d'arts plàstiques i disseny. Les especialitats que fem són il·lustració, animació, fotografia, gràfica publicitària, disseny d'interiors i arquitectura efímera. Realitzem també les modalitats específiques de 3x2, que vol dir 2 cicles en 3 anys, d'il·lustració, animació i fotografia gràfica publicitària. De fet, ja hem tingut molts alumnes que han anat passant d'uns mòduls als altres, o sigui que veuen la necessitat d'anar ampliant les seues possibilitats laborals en base a tenir més coneixements. En aquest sentit, el 3x2 és fonamental per a aquest objectiu. Jo vaig triar aquests estudis perquè de tota la vida he estat molt fan de l'art, m'encanta dibuixar i és una cosa que porto damunt des de fa temps. Vaig triar diferents estudis, però al final, anant-me'n per les branques, vaig decidir que aquests eren els estudis als que jo perteneixia. L'experiència que va suposar per mi diria que va ser innovador, desafiant y sobre todo un gran cambio en la meva vida en general. Vengo de Algeciras y estoy estudiando aquí en Lleida porque tenía ganas de salir de casa, conocer otros sitios, conocer otra gente. Yo vengo de otro grado superior y salí muy contenta con la experiencia. Creo que son estudios más personalizados, más propios, tienen más contacto con el profesorado y con los compañeros también, y quería volver a probar a hacer otro grado superior. Que esta experiencia me ha preparado para trabajar y me ha demostrado que estoy estudiando lo que realmente me gusta. Les sortides professionals moltes vegades van lligades a les pràctiques que fem, les pràctiques d'empresa que es fan a l'acabar el cicle. En alguns casos són pràctiques de fins a 280 hores. Alguns alumnes ja es queden amb aquestes empreses i després el que també tenim és una bossa de treball d'empreses que no fem pràctiques però que ens demanen alumnes per a llocs de treball allí. I constantment. En alguns casos no podem ni cobrir tota la demanda que tenim. El meu somni és fer una empresa pròpia on pugui fer, jo què sé, un Pixar, un DreamWorks, és el meu somni, fer una empresa d'aquest tipus. A mí me han ayudado mucho, me han hecho ser más responsable y estoy muy contenta con los resultados que estoy obteniendo. Me encantaría poder montar mi propia marca, sacar mi ropa, sacar mis diseños, poder pintar, poder hacer exposiciones, todo lo que se relaciona con dibujar.